En un món cada vegada més interconnectat, les organitzacions regionals juguen un paper clau en la cooperació econòmica i en la visibilització de la seva regió. Però la nostra no és l'única organització que dota de més seguretat i de més estabilitat a la regió a la que dona poder. L'Associació de Nacions del Sud-est Asiàtic és una d'aquestes unions europees que més rellevància està agafant en els últims anys, però amb una diferència clara de la Unió Europea. La seva integració no és només que cooperació entre governs, intergovernamental. És a dir, no hi ha cap autoritat que estigui per sobre dels estats que hi formen part. Això no treu, però, que vulgui seguir creixent per ampliar la seva influència i el seu poder geopolític. Avui parlem d'aquestes ampliacions de l'ASEAN que es podran materialitzar o no, però ja s'estan debatent. Okay, let's go. Però primer comencem pel principi. Què és l'ASEAN, quan es funda i per què? L'ASEAN neix l'any 1967 amb la Declaració de Bangkok, capital de Tailàndia, per Indonèsia, Filipines, Malàisia, Singapur i, evidentment, Tailàndia, amb l'objectiu d'evitar que la Guerra Freda dividís més la regió. En el context de la Guerra Freda era entès que tots els països havien d'escollir un bàndol. Per una banda, els Estats Units amb la seva ideologia capitalista i anticomunista, i per l'altra, la Unió Soviètica, amb la seva ideologia comunista i anticapitalista. Els dos països, en comptes d'enfrontar-se directament, utilitzaven enfrontaments entre països a altres regions, o fins i tot guerres dins d'un mateix país, per enfrontar-se indirectament. Això és el que va passar a Corea o al Vietnam, per exemple. Cal tenir en compte que la regió, en aquest context, ja estava molt dividida. Per una banda, Tailàndia i les Filipines formaven part del Pacte de Manila, un tractat de defensa col·lectiva d'aquells països que estaven més a favor d'Occident. I d'altra banda, els de la Conferència de Bandung, que no volien utilitzar la defensa col·lectiva per servir els interessos o bé dels Estats Units o bé de la Unió Soviètica. I entre els països s'hi trobaven Indonèsia, Vietnam, Cambòdia o Laos. El 8 d'agost de l'any 1967 es firma la Declaració de Bangkok, que donarà vida a l'Associació de Nacions del Sud-est Asiàtic, que fa especial èmfasi en la cooperació política i econòmica a la vegada que aposta per protegir la pau, l'estabilitat i el respecte a l'estat de dret. Finalment, al llarg dels anys entre 1984 i 1999, se li van acabar afegint Brunei, el Vietnam, Laos, Myanmar i Cambòdia. Avui dia, l'ASEAN compta amb una àrea de lliure comerç, un parlament regional sense poders reals, això sí, un himne oficial i fins i tot competicions esportives, com els Jocs del Sud-est Asiàtic o la seva pròpia Copa de Futbol. Però sense dubtes, el que va marcar un abans i un després en la cooperació de la regió va ser la Carta de l'ASEAN. La Carta de l'ASEAN li dona personalitat jurídica, és a dir, que l'obliga a seguir les normes internacionals i la converteix en un actor real en el sistema. Així, pot firmar tractats amb actors externs a la regió, pot denunciar i és denunciable davant dels tribunals internacionals. Aquesta carta també va crear les tres comunitats de l'ASEAN, la de política i seguretat, l'econòmica i la sociocultural. Les comunitats són àrees que compartimenten la cooperació dels països de l'organització. Però la que la converteix en un esdeveniment històric és la creació d'una població de l'ASEAN, amb una visió, amb una identitat i amb una comunitat compartida. Ara bé, tot i que us estigui pintant tot en color de roses, l'ASEAN no s'assembla a la Unió Europea en temes d'integració. És a dir, no hi ha cap institució que estigui per sobre dels estats i pugui prendre decisions per ella sola ni faci votacions per majoria qualificada. Totes les decisions preses a l'ASEAN es prenen per consens o per unanimitat dels líders nacionals. Per a que ens fem una idea, mentre que la Unió Europea pot prendre decisions de manera autònoma en algunes àrees, com per exemple el comerç o les normes de competència, a l'ASEAN aquestes decisions les prenen els líders dels països dins de les institucions de l'ASEAN. Ells no tenen una Ursula von der Leyen que prengui decisions transcendentals, sinó un Kao Kim Horn que fa discursos i coordina la cooperació entre els països. És a dir, tot el que hem vist fins ara, tota aquesta cooperació no és més que això, simple cooperació. No hi ha una transferència real de poders a l'organització com sí passa a la Unió Europea. L'ASEAN, per tant, serveix per coordinar aquesta cooperació i donar-los un marc, un espai fort i estable a l'hora de cooperar. No hi ha una autoritat regional, no hi ha integració, només hi ha interacció i cooperació. A això se l'anomena la via de l'ASEAN, o Asian Way. És una política que els ha sentit molt bé, que està basada en el consens i promou la centralitat en una regió on tots els actors rellevants del sistema internacional volen el seu pessic. Tot i que l'ASEAN sigui un model en la cooperació regional, això no treu que també tingui diverses problemàtiques actives. Primer de tot, i el que jo consideraria més rellevant, és la problemàtica del Mar del Sud de la Xina. Una zona plena d'illes que la Xina reclama com a seva, però que altres països de la regió, com el Taiwan, les Filipines, Brunei, Malàisia i el Vietnam, també reclamen. Principalment, els estats volen controlar-les per recursos naturals que tenen, com gas natural, petroli i nombrosos bancs de peixos,
però també per raons geoestratègiques. S'estima que el valor total del comerç que passa per aquest mar és de 3,36 bilions de dòlars, a més de que el 80% de l'energia importada i el 40% del total del comerç de la Xina passen per aquest mar. És a dir, que tenir aquest mar controlat per països prooccidentals, proestatunidencs, com són les Filipines, va totalment en contra dels interessos nacionals de la Xina. Actualment, cada país té ocupades unes illes o unes altres, però el conflicte no s'ha resolt. Les disputes territorials entre els membres de la comunitat també són molt rellevants. En destaquem les de Malàisia i les Filipines, Cambòdia i el Vietnam o Cambòdia i Tailàndia. De fet, em permeto aturar el vídeo aquí un moment per informar-vos que mentre estic editant aquest vídeo, dia 25 de juliol de 2025, Tailàndia i Cambòdia estan tenint disputes militars a la seva frontera. Aquestes disputes, però, no impedeixen la seva cooperació. Com hem dit abans, la regió coopera deixant enrere les disputes i centrant-se en els temes en què es poden posar d'acord, permetent-los avançar de manera més eficient. La tercera disputa que potser més podria dividir els estats del sud-est asiàtic és la Guerra Civil del Myanmar. La de Myanmar és considerada la guerra civil més llarga del món. Us explico una mica el conflicte per sobre per entendre-ho millor. Myanmar és un país molt ètnicament divers, i aquests grups ètnics sempre han estat en conflicte amb l'Estat, que a través de dictadures sempre han intentat imposar la majoria ètnica formada per sobre de les altres. Recentment, Myanmar havia aconseguit democratitzar-se mínimament, però un cop d'estat militar l'any 2021 va derrocar el govern i arrestar el president de Myanmar. Aquest cop d'estat, en teoria, és transitori i se suposa que hi haurà eleccions aquest any. Ara bé, no s'espera ni que siguin ni lliures ni justes. Això, sumat als diferents grups ètnics armats que porten en lluita des de fa anys, provoca que la situació al Myanmar sigui preocupant. I l'ASEAN, per la seva banda, és incapaç d'actuar pel bloqueig en la seva presa de decisions. L'any 2021, l'organització va arribar al consens dels 5 punts, que en teoria havia d'ajudar a arreglar la situació. Però s'han demostrat totalment incapaços de resoldre la crisi a Myanmar. En resum, mentre que Indonèsia, Malàisia i Singapur estan més inclinats cap a la interferència constructiva per resoldre el conflicte, Tailàndia, el Vietnam, Cambòdia i Laos han adoptat postures més cauteloses i tendeixen a considerar el conflicte com un assumpte intern de Myanmar. Finalment, la problemàtica més rellevant són les seves diferències socioeconòmiques. Per exemple, pel que fa al PIB, destaquem Indonèsia i Singapur, amb més de mig bilió d'euros, i Brunei i Laos, que no arriben als 15.000 milions. De fet, quan hi entri, el Timor Oriental serà l'estat més pobre, amb quasi 2.000 milions d'euros. D'altra banda, el PIB per càpita també varia molt. En aquest cas tindríem el Singapur destacant molt per sobre de la segona i tercera posicions, mentre que Myanmar i el Timor Oriental el tancarien amb poc més de 1.200 euros per càpita. Pel que fa a la qualitat democràtica també varia moltíssim. Però en aquest cas tindríem el Timor Oriental com el país més democràtic segons el rànquing de democràcia liberal de les varietats de democràcia, mentre que Myanmar i Cambòdia es disputarien l'últim lloc. En general, però, no és una regió que destaqui per la seva qualitat democràtica, i és que només el Timor Oriental seria considerat una democràcia electoral. Tota la resta serien considerat autocràcies. Per tant, noves ampliacions podrien aprofundir en aquestes diferències, complicant el consens que ja de per si és difícil. La incorporació del Timor Oriental, o més conegut com a Timor-Leste, està prevista per l'octubre d'aquest any. Aquesta ampliació, a part de reafirmar el compromís de l'ASEAN amb la integració regional i guanyant també pes geopolític, també marca la cicatrització d'una ferida. Concretament, entre el Timor Oriental i el país que controla l'altra part de la illa del Timor, Indonèsia. La excolònia portuguesa es va independitzar amb un referèndum l'any 1999 de l'ocupació violenta i invasora d'Indonèsia. El país va aplicar formalment per l'ASEAN l'any 2011, però la falta de compromís dels líders nacionals ha endarrerit més del que hauria el seu procés d'adhesió. Les principals preocupacions es basaven bàsicament en la falta de capacitat per complir les obligacions de l'ASEAN, així com les grans diferències econòmiques. Com ja hem vist abans, el país es col·loca en últim lloc i molt per darrere del penúltim en índexs tan importants com el PIB o el PIB per càpita. Pel que fa a la resta d'ampliacions, Papua Nova Guinea ha demanat recolzament per sol·licitar formalment pertànyer al grup de països del sud-est asiàtic, però de moment només Indonèsia, amb qui comparteix illa, el recolza. De fet, va arribar a demanar a les Filipines que els recolzessin també, però just en aquest any va haver-hi eleccions a l'excolònia espanyola i el nou govern va deixar de tenir contacte amb el país. Cal destacar, però, que el país és membre observador de l'associació des de 1976. També cal dir que, tècnicament, l'illa de Nova Guinea no forma part del sud-est asiàtic, així que l'adhesió de Papua Nova Guinea comportaria un canvi en els tractats de l'organització, cosa que dificulta enormement el procés d'adhesió, clar. En resumides paraules, és com quan el Marroc va aplicar per l'adhesió a la Unió Europea, però la Comissió li va denegar per no ser considerat un país europeu. Altres adhesions que poden flotar a l'aire són les de Bangladesh, Fiji i Sri Lanka, els quals en algun moment han mostrat interès en aplicar. El Bangladesh, de fet, sembla que està en el seu momentum polític, ja que l'adhesió rep un gran suport social i polític. Ara per ara, l'única ampliació real és la del Timor Oriental,
però qui sap si en un futur acabin canviant els tractats per incloure aquells països amb interès en unir-s'hi. Recorda que ara per ara pots contribuir al canal subscrivint-te i deixant un m'agrada.